Per què és rellevant la veu de l'estudiant en les decisions polítiques europees? La participació del jovent en la política europea és essencial per enfortir la democràcia i assegurar que les decisions reflecteixin els interessos de les noves generacions. La participació activa del jovent aporta perspectives fresques i innovadores, essencials per afrontar els reptes actuals i futurs de la nostra societat. Active Youth, fomentant la participació juvenil a les eleccions europees de 2024, informar, debatre, actuar, és un projecte ambiciós que té com a objectiu comprendre millor la participació de l'estudiantat universitari en la política europea, especialment de cara a les eleccions europees de 2024 i impulsar un canvi real en el seu nivell de participació. Aquest projecte, amb el suport i finançament del Parlament Europeu, amb motiu de les eleccions europees del 6 al 9 de juny del 2024, busca incentivar la participació de la joventut en els processos democràtics i fomentar la seva participació. Per aconseguir-ho, s'han desenvolupat diverses activitats. Primerament, sessions informatives i debats sobre les institucions i la política europea amb l'estudiantat universitari per tal de millorar el seu coneixement i comprensió. Després, una enquesta per identificar el coneixement i les percepcions dels estudiants sobre la política europea, amb l'objectiu de detectar àrees de millora. L'enquesta es va realitzar en línia i va comptar amb la participació de 349 estudiants d'universitats catalanes, majoritàriament de la Universitat de Barcelona. Gairebé tots els participants tenien entre 18 i 24 anys, amb una notable representació de dones, més del 63%, i d'estudiants de Ciències Socials i Jurídiques, més del 78%. Finalment, una campanya de comunicació preelectoral que ha sigut dissenyada i executada per part dels propis estudiants, amb l'objectiu de motivar i incrementar la participació juvenil en les eleccions.